La mutilació genital femenina és una pràctica tradicional perjudicial reconeguda internacionalment com una violació dels drets humans. Segons estima Nacions Unides, més de 200 milions de dones l'han sofert i 3 milions de nenes estan en risc cada any. A Gàmbia, la prevalència de la MGF és del 75%. Aquesta forta presència i la dificultat per promoure el seu abandonament només es poden entendre dins del complex entramat de significats culturals que l'envolten i la mantenen. Per aquesta raó, treballar la prevenció de la pràctica demana la implicació i sensibilització de tots els actors socials clau. Des d'institucions, responsables de polítiques públiques, professionals jurídics i del camp de la salut i l'educació, líders religiosos i comunitaris, llevadores tradicionals i circumcidadores, fins a arribar a les dones, homes i joves de les comunitats afectades. Des de Fundació Wasu Abe i Wasu Gambiakafo actuem per la prevenció de la mutilació genital femenina i l'atenció de les seves conseqüències, tant a Espanya com a Gàmbia, a través de l'Observatori Transnacional i seguint una metodologia innovadora i sostenible que ha sigut exportada a altres països com ara Kènia, Tanzània o el Senegal. Treballem a través de la investigació antropològica mèdica i l'apliquem a la transferència de coneixement en cascada per empoderar, des del respecte, a les comunitats i professionals que treballen amb elles i promoure així la presa de decisions informades. L'abandonament de la pràctica queda recollit a la Meta 5 dels Objectius de Desenvolupament Sostenible, que persegueix la igualtat entre els gèneres i l'empoderament de totes les dones i nenes. Específicament en el punt 5.3, on es proposa eliminar totes les pràctiques nocives, com el matrimoni infantil, precoç o forçat i la mutilació genital femenina. Davant d'aquest escenari, volem llançar una campanya de micromecenatge que permeti oferir sensibilitzacions a dones gambianes lidereses en matèria de prevenció de la MGF, perquè puguin actuar com a multiplicadores de la informació i segueixin transferint el missatge. Creiem que és necessari que les dones puguin qüestionar-se la percepció que tenen de la pràctica des del respecte, el coneixement que proporciona l'evidència científica i des de l'intercanvi d'experiències i el diàleg. Només a través del seu empoderament podem assegurar que hi hagi una transformació social amb un impacte real i sostenible a llarg termini.